En la vida, pues como todo, si se trabaja y si uno se empeña, se puede conseguir algo, ¿no? Esta religiosa de Guadassuar ha aconseguit portar aigua potable al convent de Canyon View des de fa 7 anys. Ha pogut construir un aljub en esta zona molt seca del país. Ara projecta fer una presa perquè la gent del poble tinga aigua. Anem ara amb la història d'una monja valenciana de Guadassuar que ha complit un somni. Gràcies a que va trobar aigua a una zona de Kènia, ha pogut salvar el seu convent i ha donat futur a tota una població amenaçada per la sequera. Li digueren que era una quimera, però s'equivocaren. És Maria José Vela i es troba a Madrid per operar-se d'un genoll. És la monja valenciana que ha aconseguit trobar aigua en un desert. La història semblava condenada al fracàs, però la fi ha salvat el seu convent a Kènia i ha donat un futur a la població de la zona. Yo solamente quería, yo y mis compañeras también, mis hermanas, ¿no? Queríamos ver si se podía y también para que ellos se den cuenta que en la vida, pues como todo, si se trabaja y si uno se empeña, se puede conseguir algo, ¿no? Pero abandonarlo creo que nunca lo hubiera abandonado. Les fotos mostren el valor de Maria José i les seues monges. Perforar en 8 pous durant 4 anys abans de trobar aigua. Després construïren el clavegueram que havia de dur-la al convent. Ara projecten un embassament perquè tot el territori del voltant no tinga mai cap carència. Claro, el agua allí es oro. Es más que agua. Valenciana de Guadassuar pensa ja tornar al seu convent de Kènia. Abans va passar molts anys a les Filipines. De la nostra terra li queda l'espenta de no donar mai res per perdut. I així, amb més paciència que Sant Vicent, ha fet brollar l'aigua.